Hola, bon dia a tothom. No, Bon no. Bon dia. dia, criatura. Bon No, jo dia. estic aquí en petit, així no Bon sembla que dia. estigui parlant a la paret i veig cares perquè és com més motivador, no? I així, bueno, és molt millor així. Veig amb qui estic parlant, alguns veig que us conec, altres no, però tot i així és un plaer. Bé, primer de tot agrair a la coordinadora i sobretot a la comissió musical, no, per la iniciativa aquesta, i per convidar-me, evidentment. No són moments bons pel món casteller, estem parats, evidentment els músics també ho estem, i doncs això ens fa tenir mono, no? Ganes de tocar, ganes de tornar a les places, i ja que no podem fer això, doncs què millor que veure'ns les cares, encara que sigui per parlar d'una de les coses que segurament més ens agrada, no? Que són els castells, i en el nostre cas, doncs, la música i la gralla i el timbal. Com ja sabeu, jo parlaré una mica sobre el repertori a casteller, una mica el que gira al voltant de la música del fet casteller. L'he repartit en diferents blocs, un parlarem més de lo que són els instruments i la formació, un altre més la funció dels músics dins la colla o dins el món casteller, després una part de repertori, i després ens centrarem dins d'aquest repertori, ens centrarem més concretament a el que és el toc de castells. I després, bueno, comentarem una mica, us proposaré alguna bibliografia, algun CD, alguna cosa interessant que, si doncs, us ve de gust per ampliar la informació que jo us pugui donar, doncs podeu aconseguir-la i informar-vos més al respecte. Si veieu que vaig mirant cap al costat, és perquè tinc la xuleta aquí, eh? Vull dir, no, perquè estigui mirant per la finestra. Tota aquesta temàtica que tractarem, la tractarem des de dos punts de vista, per entendre'ns. Una part més la part actual, que és la que més coneixem, no? Que és la que vivim cada cap de setmana, nosaltres com a grallers i com a castellers, i l'altra fent referències històriques. Una mica, jo no sóc historiador, però he llegit i he anat a moltes classes i de més, i bueno, crec que tinc un seguit d'anècdotes i de recull d'informació, doncs, que segurament serà interessant i us la compartiré també, vale? També, sobretot més per la part actual, evidentment, donaré moltes vegades el meu punt de vista, la meva opinió. Com qualsevol opinió, no tothom hi estarà d'acord, segurament, però sobretot que creieu que ho faig amb el màxim de modèstia i sobretot amb el màxim de respecte a la gent que pugui pensar diferent, vale? Jo crec, a vegades hi ha gent que és molt, molt destructiva al respecte. Jo crec que qualsevol cosa dins del món graller, no només dins del món graller i casteller, sinó dins del món graller en general, qualsevol cosa que es faci amb la gralla i amb el timbal, doncs és positiu. Vull dir, sempre les coses es fan per avançar i per millorar, i per tant, qualsevol iniciativa o manera de fer serà ben rebuda. Des del moment que algú ho fa, és que aquella cosa existeix i ha de ser respectada i ben vista. Per tant, jo donaré la meva opinió en moltes coses, però sense cap mena de problema, eh? Entendre's? I això, el que ja us deia la rata, eh? Si teniu preguntes, les escriviu, i si no són urgents, les respondrem totes al final, si les sé. Si no, doncs les deixarem en stand-by i buscaré per on sigui i intentaré respondre's en algun moment, vale? Però si alguna pregunta és molt urgent, doncs em talleu, encara que sigui obrint el micro o el que sigui, i la respondrem si podem. Vale, doncs arrenquem, que tampoc no tenim molt de temps. Perdona, Hugo, perdona que et talli un momentet. Sí. Estic intentant tancar micros de gent, però abans que comenci, si tothom el pot parar, i així ens evitem sorolls. Val? Però ara, és que hi ha algú que m'ha sortit de parar-lo, però és una mica lent. Per tant, així millor. Vale, disculpa, eh? Gràcies. Sí, cap problema. Sí, així amb els micros parats ens sentirem tots millor. És estrany, eh? Perquè ja faig coses online, però normalment més dinàmiques, no? La gent parla i tal.
I així és com unidireccional, és més difícil, però bueno, ja t'ho farem, com que us veig les cares. Vale, primer de tot, us explicaré una mica els tipus de gralla que tenim. Després en Manu, pels que feu el curs amb en Manu, que és l'específic de gralla, ell ja us en parlarà més concretament i ampliarà una mica més la informació. Però jo, així com a moda d'introducció, us explico una mica els tipus de gralla que tenim, els tipus de timbal, val? I veurem quins són els que es fan servir més. És a dir, després en Manu us ampliarà informació, eh? Però comencem potser pel més típic, el més antic, per dir-ho d'alguna manera, el que quan comencem a tocar tots comencem a tocar, que són les gralles seques. Vale? Tothom sap el que és una gralla seca. També va bé pels timbalers, perquè potser desconeixen més el tema gralles. Eh? Gralla seca és una gralla que no té claus, que normalment sonen més fort, són més adequades per tocar al carrer, no? Perquè tenen doncs, això més projecció de so, un so més estrident, però alhora més fort, i potser més adequat, no? per l'acompanyament dels castells. Vale, després també tenim les gralles dolces, que les gralles dolces són les gralles de claus, ja tenen més possibilitats de notes, no? Tenim unes claus que baixen cap a baix, poden fer més notes, i com el seu nom indica, gralla dolça, tenen un so més dolç, més suau. Pels castells, evidentment, també es poden fer servir, però no tenen aquesta projecció, vale? Més gralles que avui dia es fan servir també bastant. Una gralla baixa, que me l'han deixat, si us la puc ensenyar. La gralla baixa és una gralla més greu, vale? O sigui, ja canvia la visitació, tot a part no sigui un sol, ja és una altra nota, és més greu. I doncs acostuma a fer l'acompanyament baix, diguéssim, la veu més greu. No fa melodies, sinó doncs, fa un acompanyament en funció de baix, podríem dir. Va, després de... Disculpa, sí. Això és una tarota? No, és una gralla baixa. Una gralla baixa és una tarota? No és el mateix? Una gralla baixa i una tarota no és el mateix, no. Vale, no doncs, dubte, són gràcies. Molt semblants, perquè doncs, també són instruments llargs, òbviament de fusta, canya doble, però són diferents pel que fa a sonoritat, són diferents també pel tipus de canya que s'utilitza. Vale, en Manu després concretarà més amb tot això. Vale. La Luz no. També té una... Gràcies. De res. Luz? Crec que tens la mà. Bueno, no sé. Ara. Això de la gralla baixa mai l'havia vist i volia saber si té moltes... O sigui, quantes tecles més té? O sigui, sonoritat. Sí, de fet, té més o menys, ara aquesta perquè té moltes claus, però més o menys és el mateix registre que una gralla dolça, o una gralla com aquesta, però més greu, tot com transportat, és a dir, tot tapat en comptes d'un sol, és un re, per tant que se'n va més avall, però per baix i per dalt té el que és la mateixa nota més greu, nota més aguda, però en comptes d'estar aquí, està aquí, diguéssim, dins l'escala, vale? Seria això, bàsicament. Vale, després hi ha uns altres tipus de gralla, que no sé si l'heu vist mai, això és un grallet, és una gralla més petita, això és la seca, això és un grallet més petit, és encara més estrident, més agut, vale? Aquestes no es fan servir gaire, tot i que històricament sí que s'havien fet servir, sobretot doncs, per acompanyar balls de bastons i així, perquè era com molt més fàcil de transportar, diguéssim. I després hi ha dos altres tipus de gralla, que us els ensenyo així ràpid, us els he d'ensenyar en foto, perquè no en tinc jo, i pràcticament ningú, perquè n'hi ha molt poques, que són aquestes. Aviam si puc compartir, no puc compartir la pantalla, bueno, si em deixeu fer, m'hauríeu de fer anfitrió per poder compartir la pantalla, sols de l'organització. Bueno, bàsicament, si no us ho vaig explicant, eh? Són la gralla de quatre claus i la gralla subbaixa, que la subbaixa és una nova invenció que s'ha fet en els últims anys, que seria com una gralla baixa, més o menys de forma, però encara més llarga i més greu. Vale? Seria concretament una octava per sota de la gralla dolça. O sigui, tot tapat seria un sol, però no aquest sol, sinó el d'una octava per sota. Vale? I les gralles de quatre claus... que ara no puc compartir-vos la foto, em sap greu. La gralla de quatre claus és la gralla que més s'utilitzava
a finals del segle XIX, principis del XX, que era l'època d'or de la gralla, podríem dir la primera època d'or de la gralla, perquè ara quasi que estem convençuts que estem vivint una segona època d'or de la gralla. Doncs ja les gralles més utilitzades, que vindrien a ser una gralla com aquesta, una dolça, però en comptes de dues claus que et permet baixar fins al mi, doncs en té quatre que et permetia baixar fins al do. I algunes, fins i tot, tenien cinc i podies baixar fins al si. Vale? Vale, bàsicament això pel que fa a les gralles. Ara puc compartir les fotos. Perfecte. Vale, això seria una gralla de quatre claus. Com veieu, és forma i mida d'una gralla dolça, com aquesta, però té aquí més claus, és una mica més llarga per la part de baix i et permet doncs, baixar més. Vale? Després ja veurem alguna foto també històrica, gralles d'aquestes, que són les que es feien servir més, de fet. I després hi ha la gralla subbaixa, que aquí es veu molt petita, perquè una foto, evidentment, però és molt llarga, potser fot un metro i pico, molt llargues. Vull dir, els forats són només aquí i, bé, és molt llarga. No es fa servir gaire, de fet, només n'existeixen dos al món i una està en un museu, o sigui que com si només n'existís una. Vale. Vale, llavors, de timbals, jo no sóc, espera, amb tema timbals, en Gerard després, pels timbalers, doncs ja tindrà el seu espai per explicar-vos més coses. Però bàsicament, de timbals en tenim com de quatre classes, no? Per acompanyar els grups de gralles. Aquest, diguéssim, és el timbal tradicional. No sé si veieu totes les fotos o només en veieu una. Sí? Bueno, no sé com es comparteix. Bueno, sin más. Veieu, fixeu-vos en la grossa del mig. Això és un timbal tradicional de gralla, és un timbal de llautó amb el parche de pell. I aquest és una mica el timbal que històricament s'ha tocat amb les gralles. Diem timbal de gralles, per això, o timbal de llautó. ¿Vale? Hi ha altres tipus de timbal que també històricament i actualment s'han fet servir bastant, que no són els timbals de llautó, sinó que són els timbals de fusta. Potser són més fàcils d'aconseguir, més econòmics. I també és el mateix sistema, parche de pell, pot ser de plàstic, però millor si és de pell, cordes per tensar, vale? I és de fusta, evidentment. I després hi ha l'altre tipus, que aquest potser no és tan... no s'escau tant per tocar amb gralles, perquè té un timbre doncs, més estrident, més sec, més agut, i no encaixa tant dins la sonoritat de les gralles, que són les caixes de bateria, per entendre'ns, no? És una part de la bateria, doncs, estreta i tocar amb això. Vale. Llavors, a mi m'agrada aquest, després aquest, i aquest no m'acaba d'agradar com sona amb les gralles, sí que m'agrada l'instrument, no tinc res en contra d'aquest instrument, però en el cas de les gralles crec que no seria l'ideal. A vegades, però, estem limitats a el que tenim i amb això doncs fem, Només faltaria. Vale. Llavors, que aniré buscant unes cites aquí. Va. Llavors, com que us he dit que us iria llegint cites i així, a mi m'agrada molt doncs, buscar coses antigues i tal, quin seria l'instrument ideal per tocar amb castells? No? Una mica ja us ho he dit. Sí que, evidentment, ara toquem gralles dolces perquè és la que sona més bé i molta gent, ja quan fa el pas ja es compra aquesta i després no torna enrere, diguéssim, amb una gralla seca. Però us vull llegir un escrit d'en Joan Amades. En Joan Amades va ser un folclorista, un investigador que va fer molta feina. De fet, va ser dels que més feina va ser el cançoner popular, que es va fer al voltant del 1920. Cançoner popular és un recull de totes les melodies tradicionals que existien a les festes populars del nostre país, no? I va recórrer durant molt de temps ell amb altres musicòlegs, com Joan Tomàs i així, i va recollir melodies. Per tant,
és com la bíblia de la música tradicional, no? aquest recull, el cançoner popular. I moltes de les melodies dels castells també les va recollir, després també en parlarem d'això. I en Joan Amades parlava sobre en Pau Casals, que els hi va dir amb un grup de grallers molt important de l'època, que eren els Romeas, que després també en parlarem, els hi va dir, anys enrere, els Romeas, com tots els grallers, havien adoptat les gralles llargues. Les gralles llargues serien les gralles de quatre claus. ¿Vale? Però el mestre Pau Casals, que sent per Romeas una gran simpatia, els va fer comprendre que la seva música perdia una gran part de la seva rústica, de la seva rústica en si, i era reproduïda amb aquells trets tan llargs. Bueno, total, que al final els hi diu que les gralles llargues pels castells no serveixen, no? Que tenen una sonoritat que no funciona. Llavors, els nostres homes, que senten una gran admiració pel eminent mestre, per en Pau Casals, que tots suposo que sabeu qui era en Pau Casals, seguidament varen abandonar aquella eina per tornar al seu element natural, és a dir, les gralles seques. ¿Vale? Això què vull dir? Que s'ha de tocar amb gralla seca? No, bueno, cadascú faci el que vulgui. Jo toco amb les dolces, però bueno, hi ha aquesta visió, una mica de la sonoritat a l'aire lliure. ¿Vale? Llavors, ara que hem vist els instruments, centrem-nos en la formació, una mica. La formació tradicional i els grups de grallers estàndards, tancats, professionals, per dir-ho d'alguna manera, la formació habitual seria aquesta. Seria això. Normalment s'acostumen a fer tres gralles i timbal, no? On hi ha una gralla que fa primera veu, segona veu, gralla baixa per fer la veu de baix i acompanyament de timbal. En aquest cas és un timbal també de llautó, eh? Per què s'ha agafat aquesta formació com a referència? Doncs bàsicament perquè els papers, les partitures que ens han arribat de l'època d'or, que és una mica l'època de referència, que com he dit és a finals del 1800, principis del 1900, doncs les partitures aquestes estaven escrites per aquesta formació, no? Tres gralles i timbal. Doncs és una formació que dona moltes possibilitats, sonores, harmòniques, melòdiques, llavors és una formació que funciona molt. ¿Vale? Llavors, si ens volem basar en la formació tradicional, la formació típica, doncs seria una opció, per exemple, fer l'acompanyament dels castells amb aquesta formació. Però, evidentment, les colles castelleres, doncs, quan més gralles, més volum, més sona, més es pot comunicar, i, per tant, a vegades s'amplien, no?, aquestes formacions. El que sí, que bàsicament hi ha veu, les tres veus aquestes, no?, podríem dir. O sigui, la formació pot ser dels músics que tinguem a la disposició o el que ens vingui de gust. Però sí que, evidentment, s'han de fer un seguit de veus que dona una sonoritat millor, una qualitat, i s'hem d'aconseguir un equilibri entre aquestes veus. És a dir, si, per exemple, som cinc gralles i toquem dos primeres i tres segones, doncs, evidentment, l'equilibri sonor doncs, no quadrarà, no? Perquè sonaria més la segona veu que la primera veu. En canvi, si fem 3 i 2 o 4 i 1, doncs guanyaríem. Per exemple, també si fem 3 primeres, una segona i una baixa, doncs també, vale? Una mica hem de buscar l'equilibri sonor. Al final ha de ser una cosa que faci la seva funció, però ha de sonar bonic. Llavors, si se sent més la veu de baix o la segona veu que la primera veu, doncs es perd, no?, l'essència de la melodia principal i no és tan bonic en aquest cas. Vale? He introduït una mica, us he dit, primera veu, segona veu i baixa. Són poques les colles castelleres que toquen amb gralla baixa, eh? De fet, no sé aquí quantes colles teniu gralla baixa en el vostre grup. No és una condició indispensable, diguéssim, però sí que li dona aquesta qualitat, no? Aquesta millora sonora.
Llavors, hi ha un escrit, ara a vegades diuen, hòstia, que això és una cosa molt moderna i antigament no es havia fet així, no hi havia un paper de baix, no? Clar, els papers que ens han arribat dels tocs de castells que es tocaven a l'època d'or i principis del segle XX, només recullen o la primera veu o, com a molt, a vegades la primera i la segona veu. Després ja veurem alguns exemples, també. I és que normalment les melodies es transmetien per transmissió oral, és a dir, un li ensenyava a l'altre, l'aprenien, tal. Llavors anava passant de generació en generació i no ens ha arribat cap paper concret de gralla baixa, però sí que, com diuen el Bayer, Xavier Bayer, que és un graller molt, encara és viu, evidentment, molt, molt respectat i que ha estudiat molt i coneix molt el món graller i casteller, ell escrivia: fruit de la conversa amb els vells grallers, se'ns va confirmar que la veu del baix també es feia sempre que es podia. És a dir, estem parlant que els grallers antics, els d'aquesta època que us dic, ja si podien, si eren prou gent, ja hi afegien gralla baixa. Llavors diu que els darrers grallers que van tocar-la van ser Josep Amorós i l'Anton Ferrer, que era de Vila-rodona. I que un cop aquests es van morir, doncs clar, ningú més la sabia i es va perdre. Però després, a partir de l'any 2000, es va fer una versió com... Es va fer un arranjament per gralla baixa, que és una mica la versió que s'ha estès i que ara, quan algunes colles doncs la introdueixen, doncs fan servir aquesta versió. Vale? Llavors, és una cosa moderna, però que alhora és una cosa antiga. O sigui, la gralla baixa ja es feia servir pels castells. D'acord? Vale, una altra cosa que hem de comentar, o que m'agradaria comentar, pel que fa al grup, a la formació, és la col·locació dels músics. Vale? És important, quan estem tocant el toc de castells, evidentment hem de veure el castell. Vull dir, si no veiem com va l'enxaneta, doncs no sabrem quan hem de fer el toc d'aleta. Però també és molt important, no només estem acompanyant el castell, sinó al final estem fent un espectacle com a músics, també. Per tant, la cosa ha de sonar, hem d'anar junts, hem d'entrar a l'hora, hem d'acabar les notes llargues a l'hora. Tot el que ha d'haver-hi una sintonia entre la formació, no només amb el castell, sinó entre nosaltres. Per tant, l'ideal a l'hora de col·locar-nos és que tots els músics ens veiem. Vale? Manera de veure'ns. Funciona molt fer com una mitja lluna. Vale, si fem una mitja lluna, com que tots ens veiem, no hi ha problema. Si fem dues files, clar, si som molta gent i acabem, vale, però si fem dues files, a vegades els de davant no veuen els de darrere, o no queda bé qui marca, no, a la vista, no? Llavors és ideal buscar la fórmula que encaixi dins l'espai, dins les possibilitats, dins la formació, si som molts, si som pocs, però que d'alguna manera tots ens puguem veure, i sobretot que puguem veure aquella persona que mana. I sempre hi ha una persona, doncs, que... Ja ho sabeu, doncs, que marca l'aleta, marca l'entrada, marca la sortida, talla els finals de les notes llargues. Són coses importants, eh? Tots aquests detalls que he dit. Llavors, és important aquest fer la col·locació. Vale, llavors, un altre punt que vull comentar sobre la formació és la implicació dels grallers dins la colla castellera. Vale? Bàsicament, hi ha tres models d'implicació musical dins les colles castelleres, podríem dir. La gran majoria de colles crec que tenen músics propis, tenen els grallers propis, no? Doncs que són membres de la colla, que van en camisa, per entendre'ns, no? I formen part del col·lectiu. Llavors, possiblement, doncs, creuen més amb el projecte, ho senten més, vale? Després hi ha un altre model, que seria un model més professional, per entendre'ns, que són colles, doncs, que perquè no en tenen, o perquè han optat de no tenir-ne, o perquè en aquell moment concret històric, doncs, no tenen grallers, o no tenen el nivell suficient, potser, per sortir en una plaça. Doncs hi ha colles que opten, doncs, per llogar grups. Hi ha grups professionals o semiprofessionals, o sigui, grups tancats que es dediquen a fer bolos, doncs que les colles els lloguen per fer l'acompanyament. Vale? Doncs van,
toquen, fan la funció i se'n van cap a casa i ja està. I no celebren els castells, per entendre'ns, no? L'hem de dir així. I després hi ha un model intermig, que en el cas de la meva colla el tenim, on tenim grallers propis. A veure, jo, a part de graller, soc casteller també, i per això conec el sector una mica. Doncs el model aquest mix de... Tenim grallers propis, però com que la implicació d'uns grallers amb la colla és molt sacrificada, igual que la resta de colles, doncs a vegades no poden anar a totes les actuacions o el que sigui, i llavors doncs s'opta per tenir unes colles externes que donen suport. En el nostre cas no les paguem, no són grups que cobrin per venir a tocar, sinó paguem amb espècies, diguéssim. A canvi de poder venir al local a assajar, doncs després hi ha dos o tres dies a l'any que han de venir a canvi a fer la nostra actuació, acompanyar-nos. Vale. Avantatges i inconvenients. Doncs, no sé, tot té avantatges i inconvenients. Segurament si s'agafa un grup professional, doncs, sense menys tenir a ningú, que hi ha colles que sonen superbé, doncs si és un grup professional, possiblement la qualitat doncs creixerà, no? La qualitat sonora, però clar, això implica una despesa, una certa implicació econòmica de la colla. I també inconvenients que té això, doncs el que deia abans, els grallers no es creuen el projecte, potser, no? I no ho gaudeixen tant. Vale? Llavors, tots els models poden servir mentre hi hagi una qualitat al darrere. Vale? Jo a vegades recomanaria, potser, si creiem que doncs, la colla encara no té la colla grallera no té el nivell suficient que s'adiu a les característiques de la colla, per entendre'ns, doncs potser seria convenient agafar un reforç mentre s'arriba doncs, a assolir el nivell adequat. Val? El que sí doncs, que crec és que això abans de sortir al carrer, doncs la colla i el públic doncs, es mereix un acompanyament digne, diguéssim. Val? Sense menysprear ningú, ni res. Evidentment ho dic amb tot el respecte, és un consell que dono perquè al final tots hi guanyem, no? Un treball previ abans de sortir al carrer. D'acord? Fins aquí, hi ha algun dubte? Alguna cosa? Que jo vaig deixant anar aquí. I... Vale? Perquè ara canviem de terç, diguéssim, ja. Canviem de bloc. Vale. Ara parlarem una mica de la funció de les gralles dins el fet casteller. Evidentment, les gralles doncs, van molt relacionades amb tot el que és la festa major, tots els entremesos són tot el seguit de balls, figures i de més d'una festa major, no? Bastons, gitanes, gegants, capgrossos, nans, tot això. Castells, moixiganga, ball de valencians, vale? Doncs les gralles han anat sempre, des dels inicis de tot això, doncs molt lligades a tot el que és la festa major, el seguici. Vale? I sobretot, doncs també molt lligada al fet casteller. No sé si coneixeu una mica l'origen dels castells, hi ha diferents teories, però la més plausible i la que sembla que és així... és que els castells provenen dels balls de valencians i de les moixigangues. Bé, segurament ho sabíeu, si no ho sabíeu potser ho havíeu sentit una mica i si no ho havíeu sentit gens, doncs ara ho sabeu. Els castells són l'evolució doncs, això de ball de valencians i de les moixigangues. Una mica paral·lel, no? El ball de valencians i moixigangues eren uns balls on es feien doncs, unes coreografies i demés. I sempre al final, per exemple, al Vall de Valencians, al final doncs, es feia una torre, un pilar, una espècie doncs, de construcció humana. Ara te deixaré fer la pregunta, d'acord? ¿Vale? Acabo l'explicació aquesta, Lucy. Doncs això, feien la dansa i al final feien una construcció humana de dos, tres, cada cop més altes.
doncs, per acabar el ball. No? I normalment passava doncs, que moltes ciutats doncs, tenien més d'un ball de valencians o inclús ciutats properes a rivals, per entendre'ns, doncs, tenien el seu ball de valencians. I llavors, en algun moment, doncs, va començar a agafar més pes el que era la construcció del castell que el ball en si. Llavors, a partir d'aquí, doncs, el pique aquest entre colles, no? Un feien un pilar de 3, l'altre, hosti, però jo provo de 4, aviam si tal. I aquesta rivalitat doncs, va portar a fer eliminar el ball i a fer només el que és el castell. ¿Vale? Això pel que fa al ball de valencians i les moixigangues una mica és el mateix. Es fan, les moixigangues representen la vida i l'amor i la resurrecció i tot això de Crist. I per representar-ho, doncs es fan unes figures enfilant-se un sobre l'altre per representar la creu i de més. Llavors, doncs, aquestes figures humanes doncs, també sembla que van portar una mica doncs, a l'interès per enfilar-nos uns sobre els altres i fer castells. No? Llavors, hi ha... Com que els castells provenen... Ah, perdona, Luz, si tenies la pregunta, si vols fer-la. Que jo, aunque soc gallega, també soc castellera i per això vull disfrutar d'algun lloc això del Vall de Valencians. No l'he sentit gaire bé la pregunta. No sé què has dit del Vall de Valencians, perdona. No, que jo soc castellera i gallera a la vegada. I pues, jo ja vaig escoltar això del Vall de Valencians que va evolucionar, però no me'n recordo on. Val. Bueno, potser t'ho van explicar a l'escola. No ho sé. O algun company de la colla, potser. Bueno, ara ho has tornat a sentir, doncs, veus? Vale, doncs seguim, eh? Això, com que els castells deriven del Vall de Valencians i de la Moixiganga, sembla evident doncs, que els Vall de Valencians i les Moixigangues doncs, també tenen un acompanyament greller, no? I, de fet, doncs, sí, hi ha referències ja des del, imagineu-vos, des del 1770, ja hi ha referències doncs, que els Valls de Valencians van acompanyats de gralles, ¿vale? Per tant, no és una cosa molt recent, sinó que té 250 anys. 251. En aquell moment les galles no es deien gralles, i deien dolçaines i demés, ¿vale? Però ja s'explica una mica això. I també hi ha altres referències més actuals, ja que són potser més de fiar, diguéssim, de partir del 1830 i de més, que diu, això diu, el sonido de las dulzainas y tamboriles y otros instrumentos salieron los gigantes, bailes, a ejecutar sus danzas, distinguiéndose entre estos una hermosa mojiganga, la moixiganga, vestida de blanco y azul Cristina, azul Cristina. No sé quina és l'azul Cristina, però bueno. Anaven així, vale? Llavors, ja hi ha referències, per tant, l'acompanyament de la música, de les gralles i els timbals, al fet casteller, ja ve de molt enrere, d'acord? I llavors, també hi ha una altra funció comunicativa, és a dir, hi ha la funció aquesta folklòrica, diguéssim, de que tots els balls i elements de la festa major doncs, van acompanyats de música i la majoria van acompanyats de gralles, doncs, a part hi ha la funció aquesta comunicativa, informativa, a l'hora d'aixecar els castells. No? Ja ho sabeu, doncs, que sobretot la gent del peu, de la pinya, doncs, no poden mirar el castell, han de tenir el cap avall doncs, per qüestions de seguretat. I llavors, clar, es perden l'evolució del castell, no saben si està carregat, si no, si puja, si baixa. I llavors, doncs, les gralles i els timbals tenim aquesta eina, no?, de comunicació, que és el toc de castells, vale? El toc de castells té diferents parts i cada part, doncs, indica un moment del castell. I això ja ha sigut així, sembla, des de fa molts anys, perquè hi ha uns altres escrits també de principis del segle XX, on ja especifiquen, no?, aquesta funció comunicativa de les gralles. Diu, llegeixo trossos sueltos, si voleu. Les gralles i els timbals, en pausat ritme, han assenyalat el començament.
Per tant, el toc d'avís, el senyal al començament. Després diu l'aixecador, un nen de 8 anys, ja és que està escrit en català així com antic, costa d'entendre, ja s'hi ajup i l'enxaneta, una criatura, el segueix. Si s'arranca, ja és al cim, alçant-se mentre assenyala el cel. Tal. Després diu, en aquest punt, les gralles indiquen el compromís amb una nota estrident, el toc d'aleta. Vale? Llavors, un altre escrit, també de principis del segle, diu l'instrument típic dels castells és la gralla i el tabal, aquest marca redoble, la gralla, diríeu, que empenya el castell, que és l'an que els anima a pujar i els comunica lleugeresa. És una tonada senzilla i viva que consta de tres temps. El que marca la pujada, és un cop fet el castell, les notes de la gralla han pujat, també, indica, per tant, han pujat d'afinació, per tant, fet el sol, re, sol, no? El totalet aquell, i, finalment, el toc de la baixada. Vale. Vull dir que té aquesta funció i ja els castellers des de sempre han tingut aquesta... Bueno, clara, doncs, aquesta funció. Llavors, com que no veiem els de la pinya, no senten el castell, no el veuen al castell, i els del tronc, la majoria tampoc, doncs ens guiem per la oïda. Val? Què vol dir amb això? Doncs que les gralles hem d'intentar adaptar-nos al màxim a el que està passant amb el castell. És a dir, no fer l'aleta abans d'hora, no fer-la més tard, vale? Entrar quan toca, sortir quan toca. Val? Moltes vegades es despista, no? Hi ha caps de colla que diuen, no, si el castell tremola, fes l'aleta abans d'hora, així em sembla que els hi dones més energia, no? Que sí, segurament us heu trobat. O a vegades demanen, si un castell doncs, requereix més energia, doncs tocar el toc de castell és una mica més ràpid, això ajuda. Si un castell doncs, és més de concentració, que sé, no? Un castell doncs, més difícil, un pilar, per exemple, requereix més concentració que força, doncs a lo millor fer-lo una mica més pausat. Val? Al final, si som grallers, com deia abans, una de les opcions, som grallers de dintre la colla, ens coneixem tots aquests trucs, ens coneixem la colla, ens coneixem els castellers i castelleres i una mica podem adaptar-nos a les necessitats de la colla i del castell en concret. Val? No sé si ho feu una mica tot això, però... Sí, no? Molt bé, molt bé. Vale, i és que realment les gralles i els castells han anat units des del principi. Com sabeu, el fet casteller ha tingut pujades i baixades, no? Des que van sortir, doncs van evolucionar de manera... Doncs, fins a arribar a un punt molt fort on es van fer castells molt grans. No es feien castells de 10 com es fan ara, però sí que es feien castells nets, no? Perquè no hi havia tant de gruix de gent, però estaven com... Sembla que estaven més preparats físicament, eren més forts, llavors feien castells molt grans, llavors es va arribar a el que se'n diu l'època d'or dels castells, no? Es havien arribat, doncs, això, a fer castells de 4 a 9 net, es creu que també el 3 a 9 net, vale? I llavors bueno, hi ha un moment de pujada que després va venir amb una decadència degut a diferents motius i que ara doncs, va tornar a pujar i hem viscut, o estem vivint, la segona època d'or del fet casteller. Hem arribat a fer castells que no s'havien fet mai. ¿Vale? Doncs la gralla ha sigut paral·lel al fet casteller, és a dir, el món graller va créixer juntament amb el món casteller fins a arribar a un punt d'excel·lència musical, diguéssim, on es tocaven doncs, peces molt, molt complicades, molt, molt elaborades, de composicions currades, per dir-ho d'alguna manera, amb formacions doncs, més elaborades també, amb gralles llargues, amb acompanyament de baix, vale? Fins que després, a partir del 1920, una cosa així, doncs, igual com els castells, doncs, va anar baixant la cosa. Pràcticament es van perdre les gralles. Si no hagués sigut pels castells, les gralles s'haurien perdut segur, perquè bueno, les gralles no es tocaven quasi ben lloc, els seguicis van anar desapareixent, però com que de tant en tant alguna colla feia algun castell, necessitaven acompanyament graller i van quedar alguns grallers que bueno, anaven tocant de tant en tant i així es va mantenir la gralla.
ara estem molt ben acostumats, hi ha moltes colles, hi ha molts grallers, i bueno, podríem dir que estem en una segona època d'or, no? Vull dir, és evident, eh? Tant pels castells com per la gralla, que la gralla potser fins i tot està vivint un moment doncs, més dolç que la primera època d'or. Penseu que, que hi ha molts grups, molts grups professionals que es fan coses molt interessants i on també, sobretot, doncs, la gralla es pot estudiar de manera doncs, reglada i de manera molt seriosa, no? Amb escoles de música, fins i tot doncs, a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música. Vale? Per tant, això, que el gralles i castells han anat en paral·lel i que estem a la punta de dalt de tot. I no deixarem que el coronavirus ens faci anar cap avall, sinó que seguirem amunt. Segur. Vale. Anem a parlar del repertori, ja. Tot això era la introducció. És que m'enrotllo molt. Només com que no em podeu tallar, jo vaig deixant anar. Vale, doncs, mira, pel que fa al repertori, hi ha el toc de castells, evidentment, que si voleu el deixem en parèntesis un moment aquí al costat. Parlem de la resta de repertori, després agafarem el toc de castells per centrar-nos-hi més fort, vale? Nosaltres ens hem d'imaginar, en aquest cas, la música dels castells dins un context d'una festa major, vale? No ens imaginem que ens n'anem a fer castells a no sé quin poble, que anem, arribem, fem castells i marxem, que en aquest cas, doncs, possiblement només toquem el toc de castells o alguna cosa concreta més, però no massa, sinó anem a situar-nos dins el context d'una festa major. I no d'una festa major qualsevol, sinó intentem situar-nos dins el context d'una festa major de les més tradicionals, per entendre'ns, vale? Per exemple, no vull posicionar-me, però pensem, per exemple, a la festa major de Santa Tecla, a Tarragona, és una festa major de les autèntiques, Sant Fèlix, Vilafranca, Sant Joan, a Valls, vale? Hi ha altres ciutats, Vull dir, he dit aquestes per dir-ne algunes, però, per exemple, ciutats més del nord, potser que no tanta tradició d'aquestes, jo soc del nord, jo soc de Figueres, per tant, no és que estigui criticant el nord, vull dir, allà les festes majors giraven al voltant d'un altre festiu, d'un altre tipus de festa, no tant al voltant del fet casteller, del fet del seguici popular com els que s'estan recuperant o s'han recuperat els últims anys, vale? Doncs situem-nos en una festa major d'aquestes. La feina dels grallers de la colla comencen al matí amb les matinades, vale? Les matinades, doncs, com sabeu, és un toc alegre i bastant festiu, doncs, que es fa per, en teoria, avisar la gent que aquell dia és el dia de festa major, que hi haurà doncs, tot el seguit d'activitats del dia festiu, del dia del patró o de la patrona, i moltes vegades, o quasi sempre, doncs, també anuncien que aquell dia hi haurà una actuació castellera destacada, vale? Final de tot, busca final de tot. Perdona? Em pensava que havíem fet una pregunta. Bueno. Doncs les matinades. Això, les matinades és un... Com dic, aquesta és una melodia festiva, on, doncs, com que normalment dura molta estona, les matinades poden durar molt de rato i sempre es toca la mateixa melodia, hi ha uns espais de descans entre les intervencions de gralla, hi ha uns descansos de gralla que s'acompanyen doncs, només amb la percussió. Vale? Antigament doncs, eren trobades amb poca afluència de gent, no em sortia cap altra paraula, amb poca afluència, o sigui, només anant als grallers, bàsicament, que era per anunciar, una altra vegada aquesta vessant comunicativa, no?, de la gralla, i llavors algú doncs, a vegades els baixava alguna cosa per menjar o de més, i ara, doncs, com sabeu, les matinades s'han convertit doncs, en una festa on doncs, molta gent doncs, ja s'aixeca per seguir, llavors ja hi ha potser programades doncs, unes parades, abans era alguna cosa més espontània, ara és més preparat, no?, per dir-ho d'alguna manera. Vale. Llavors... Perdona, Ivo. Sí. Soc l'Elisabet, de la jove, que abans, quan anàvem ara als anys 90 o així, fins i tot fèiem un pilar.
Sí, venien castellers a les matinades i fèiem un pilar. A davant de les cases on ens demanaven d'anar, doncs, que ens preparaven esmorzar i així, fèiem un pilar sota la casa. Ah, molt bé. Sí, això va, ho vam fer molts anys. És molt típic, doncs, si una casa doncs, et prepara una mica de pica-pica o el que sigui, per esmorzar, doncs sí, tocar-los una peça, a part de les matinades, no? I doncs és possible això, doncs, que si anaven alguns castellers, doncs també per agrair-ho, doncs poguessin fer. Sí. El que passa que després, quan va anar pujant el nivell, clar, era més exigent i la gent necessitava dormir, perquè, clar, ens havíem d'aixecar molt aviat, no? Sí, sí, potser. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Vale. Llavors, un cop fetes les matinades, sempre les festes majors giren molt al voltant doncs, de l'església, no? Ara, no sé si la gent és molt creient o no, però tot i així seguim celebrant el sant i anant a l'església i fent la processó. Són coses de la tradició, vale? Llavors, després de les matinades, doncs es anava a l'ofici, vale? L'ofici era doncs, la missa que es feia al matí, on doncs, hi havia un moment pensat també per les gralles, que era el toc d'ofertori. Vale? Es tocava el toc d'ofertori una peça solemne, normalment molt lenta, molt bonica, molt a més, doncs, que era el moment doncs, on es feia l'ofrena, el sant o el patró, doncs les gralles dins l'església tocaven, que era dels pocs moments de l'any, no? Podríem dir que les gralles tocaven dintre l'església. I com anècdota o així, que tocaven gralles soles, els timbals no entraven a l'església a tocar. L'església ressona molt, si els timbals entraven, ressonava molt. Llavors, normalment feien, o normalment no, sempre s'entén, es creu, doncs que el toc d'ofertori es feia només amb les gralles, vale? Es feien les ofrenes, doncs eren, hi havia, per exemple, entrava o la colla o algun ball al seguici, I a vegades doncs, les ofrenes es feien separades el que eren homes i dones. I fins i tot hi havia uns ofertoris o uns tocs pensats per quan feien l'adoració els homes o quan feien l'adoració les dones o l'ofrena. Vale? Eren tocs diferents. Els últims anys, a Vilafranca, per exemple, es fa això, del toc d'ofertori. Però durant molt temps no es tenia constància de melodies concretes de toc d'ofertori, o sigui, ofertoris, i ja s'acostumava a tocar qualsevol melodia doncs, més solemne, més lenta, o fins i tot un toc de processó, o així. Fins doncs, que ara ja s'han recuperat melodies antigues d'ofertoris i s'està intentant doncs, fer servir aquestes músiques, ja que eren unes músiques pensades per l'ocasió. Vale? Després, doncs, ja un cop s'acabava l'ofertori, ja es anava cap a la plaça. Es feia doncs, el que era el cercavila cap a la plaça a fer els castells, on hi havia la melodia concreta d'entrada a la plaça, no? És una melodia, com sabeu, doncs, també festiva, una mica d'estil marxa militar, per entendre'ns. Pensem també que aquella època hi havia molta influència de les músiques de banda militar i així, llavors és una mica com un toc d'avís, de retreta, d'indicar doncs, que la colla entra a plaça. Vale? A vegades, aquesta entrada a la plaça es fa acompanyada d'un pilar. Quan es fa el pilar, doncs, ja ho sabeu la majoria, segurament, doncs es fa un toc de castells mentre es corona el castell. I un cop està dalt, doncs, s'arrenca l'entrada a la plaça, el pilar es camina, i quan s'arriba, doncs, es baixa i es fa la sortida del castell. Vale? Entrada a la plaça. Llavors, un cop aquí doncs, es fa tota l'actuació castellera, vale? Que hi ha el toc de castells, que després ja concretarem una mica més. I quan s'acaba l'actuació, a vegades es fa el pilar al balcó. Vale? A vegades també es podia tocar el pilar al balcó quan era l'entrada a plaça. Diguéssim, quan feien caminar el pilar, doncs caminant es feia el pilar al balcó. Normalment, ja us dic, això es fa més al final de l'actuació, i es fa com un pilar d'agraïment a l'Ajuntament o així, on doncs, encarats a l'Ajuntament es fa això, el pilar, i a vegades doncs, es camina una mica, o si ja es fa prou a prop, no cal caminar,
i on té doncs, l'enxaneta o a vegades doncs, algú més, es puja al balcó, vale? Molt d'agraïment. I aquesta melodia és una melodia semblant a una jota, una melodia bastant festiva, no? Si l'actuació doncs, ha anat molt bé, és molt és divertit, i això, si l'actuació no ha anat bé, a vegades no cal ni fer-ho això. Vale? Toc del Pilar al balcó. I després, quan s'acaba l'actuació, hi ha un toc tradicional, que és el toc de vermut, que el toc de vermut és una melodia que ja es tocava fa molts anys, però el toc de vermut se li ha posat més actualment el nom, podríem dir, i és doncs, un toc que això, que s'acaba l'actuació i doncs, per sortir de plaça una mica a la colla, doncs, una mica de cercavila, es marxa de la plaça i se'n va cap a fer el vermut i el dinar i de més, vale? Llavors, vale, després, aquí introduirem una peça, després que us l'explicaré a part. Es faria el dinar, diguéssim, després del dinar a la tarda hi ha la processó central, no?, de la festa major. És a dir, un cercavila on es treu el sant, on surt tot el seguici i on moltes vegades les colles castelleres també surten en el seguici aquest, a la processó, van a la part del darrere i de tant en tant paren i fan algun castell. Vale? Llavors, com que és una processó, s'acostuma a tocar o s'acostuma a tocar el toc de processó. Ara això s'ha perdut una mica, es fa a pocs llocs. Lo de tocar el toc de processó concret, moltes vegades ja es fa el ball típic de cada ball o temes de cercavila normal. Però el toc de processó doncs, seria el que encaixaria més en aquest cas, no? Perquè cercavila doncs, aquest és una processó, ha de ser solemne, els tocs de processó són solemnes. Vale? Toc de processó és una mica un estil de construcció de frases com les matinades, per entendre'ns. Hi ha unes intervencions de gralla, mentre hi ha uns solos de timbal, vale? Perquè com que, igual que les matinades, era una melodia que es anava tocant durant molta estona, durant hores, pràcticament, doncs, clar, les gralles tenen un cert cansament de llavi i llavors requereix doncs, aquest descans, no? Tocs de processó també n'hi ha bastants, eh? Vull dir, és cada poble una mica, ara, diguéssim, o sigui, hi ha com un de més general, però sí que hi ha diferents pobles que tenen doncs, el seu toc de processó. I alguns, per exemple, el de Reus, el toc de processó de Reus, té alguns fragments fins i tot que recorden molt a toc de castells. Val? Llavors això ens fa doncs, imaginar-nos doncs, que el toc de processó va molt relacionat amb el fet casteller, no? Perquè si justament el toc de processó té espais concrets melòdics del toc de castells, doncs evidentment els grallers doncs, eren comuns, no? A l'hora de fer la processó i el toc de castells, diguéssim. Vale. I pràcticament això és el que s'entén com el repertori típic casteller, vale? Que això el podríem introduir dins un context de festa major històrica antiga, però que avui dia, si aneu a una festa major de les tradicionals, com us he dit, Vilafranca, Tarragona, Valls i altres, Torredembarra, per exemple, i altres, doncs, hi ha aquest repertori també, i encaixa perquè hi ha el seu moment concret. Vale? Llavors, el repertori de les peces que us he comentat, les que sembla que tenen més antigó, diguéssim, que venen de més enrere, seria l'ofertori, la processó, les matinades i el toc de castells. Vale? Ja veureu aquí. O sigui, sempre recorrem en Pau Casals, que abans us he dit que segurament sabíeu qui era. Faig una mica de presentació en Pau Casals, perquè si algú no sap, Pau Casals és potser un dels músics catalans més internacionals que hem tingut a la història. En Pau Casals tocava el violoncel, era del Vendrell i bueno, era compositor, també va compondre sardanes i obra sinfònica, va compondre molta cosa. I estava molt relacionat amb el fet graller i amb el món casteller, també. Vale? I com que era doncs, una figura musical internacional molt coneguda, era una persona molt respectada, i a vegades doncs, el que deia en Pau Casals doncs, tenia més impacte dins el món graller que el que podria tenir un altre músic, vale? Perquè era una persona, com dic, doncs, molt, molt respectada, molt,
coneixedora de tot el món musical i món greller i món casteller, vale? De fet, hi ha un llibre que parla d'en Pau Casals i els castells. Bueno, ell aquí em parla d'això, que el repertori tradicional que s'ha arribat com a establir més de les gralles dels castells, doncs serien aquests quatre temes, no? Les matinades, la processó, el toc de castells i el toc d'ofertori. Vale? Llavors, quan parlem d'entrada a plaça, toc de vermut i de més, aquestes peces, més que arribar-nos a partir de Pau Casals, per entendre'ns, ens ha arribat més pel que és l'obra del cançoner popular de l'Amades. Vale? Allà s'han recollit moltes melodies del fet graller casteller i aquestes venien recollides allà. Vale? Inclús venien recollides de diferents ciutats, de diferents llocs, i doncs amb algunes variants melòdiques o fins i tot tonals. Per exemple, el toc de castells, s'han recollit tocs de castells manuscrits, evidentment, amb diferents tonalitats. Nosaltres ara el toquem amb sol mixolidi, per entendre'ns, és a dir, per fer-ho fàcil, comencem amb el sol. Sol, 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 re, mi, fa, no? També s'han trobat, doncs, escrits on, en comptes de començar amb un sol, comencen amb un fa. Fa, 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 do, re, mi, bemoll, re, do, si, vale? O també l'hem trobat escrit amb la. La, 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 sí? Mi, fa, sol. Doncs, què vol dir? Que era viu, que es tocava de diferents maneres. Això és una hipòtesi. O l'altra és que qui transcrivia, en comptes de sentir un sol, sentia un la i escrivia un la, o sentia un fa, i eren diferents tonalitats, vale? Perquè les gralles, després en Manu us explicarà això una mica, les gralles poden estar en diferents tons, llavors si tu tens oïda absoluta, és a dir, sents una nota, transcrius el que sents. Llavors, potser és la mateixa melodia, però el to canvia de l'afinació de la gralla, vale? Què anava a dir? Ah, això, estava explicant-ho de l'obra del cançoner popular. Vale, totes aquestes melodies doncs, estan recollides allà i ja s'explica doncs, aquesta funció més relacionada amb el món graller, l'Amades. No sé si coneixeu el cançoner popular, són uns llibres, uns totxos molt gruixuts, molt interessants, que si mai teniu ocasió de remenar-los, són molt xulos. I hi ha això, les melodies, i a més, explicació històrica i dins el context de la festa. Vale? Llavors, hi ha dues peces més, que es poden incorporar una mica dins el repertori casteller, per entendre'ns, que seria el llevant de taula i el toc de retreta. Vale? No sé si us sonen aquestes. Són dues peces que s'han trobat referències, inclús s'han trobat partitures i s'ha trobat alguna gravació, fins i tot, antiga, on hi ha aquestes músiques, que us explico una mica. Vale. Vale. O sigui, diu... Això ho diu el Xavier Baller, eh? Diu, en aquestes hores de la tarda, la colla castellera i els grallers aprofiten per guanyar els diners que havien de completar el seu jornal. Vale? És a dir, què feien els grallers? Quan s'acabava el dinar, entre el moment del dinar i el moment de la processó, el que feien, com que hi havia una estona, ja estaven animats i de més, doncs per completar, com diu el Baller, els seus sous, feien una cercavila, anaven pel poble i anaven tocant i de més, i esperaven, curiosament, davant de les cases de la gent rica del poble, o de l'alcalde, o dels que tenien empreses i de més, i doncs els hi feien un pilar, els hi feien algun castell així més petit, i els hi tocaven una mica alguna peça, i així els hi donaven una mica de calés per completar el seu sou, no? Pensem que en una època els castellers cobraven, és a dir, quan els castellers no cobrem, anem a fer castells i ja està, però abans els castellers havien arribat a cobrar, vale? Llavors, clar, anaven a un poble, cobraven, i si a més feien això, doncs era com la propina, no?
Llavors, aquesta melodia que es tocava, hi havia una melodia concreta per aquesta funció, que era el llevant de taula. Vale? Llevant de taula. I concretament aquesta melodia, mira, el Bayer diu una cosa, que després us la corregiré, diu, de fet es podia tocar qualsevol melodia, no? Com dic, es podien tocar qualsevol cançons, però n'hi havia una que sembla més específica, que s'anomenaria el llevant de taula. Vale? Després Bayer diu, en concret hi ha un disc de pedra on l'any 1931 es va enregistrar una interpretació del llevant de taula de la colla dels Romeas. Els Romeas, que eren els grallers, ja us he mencionat. Romeas eren potser un dels grallers més importants d'aquella època, eh? Això, a principis del segle XX. Malauradament, diu, per ara no s'ha pogut accedir al contingut de l'únic disc que s'ha localitzat, ja que està trencat. Vale? Es va localitzar un disc de pedra d'aquests dels grallers del Romea, on hi havia la peça de les matinades, hi havia tot a Castells, hi havia la processó, hi havia el llevant de taula. Vale? Què passa? Doncs que no es tenia cap partitura, perquè abans, com he dit, les músiques es transmetien per transmissió oral i no hi havia papers escrits, i inclús en el cançoner popular no estava recollida. Vale? Llavors es va localitzar el disc aquest del Romea, on ja sabia que hi havia el llevant de taula, però vaja, estava fet malbé i just el llevant de taula no es podia sentir. Però el Bayer ho va dir el 2004, però amb el temps hem tingut la sort doncs, que s'ha pogut recuperar aquesta música. I ara ja sabem com era el llevant de taula. Vale? I es va publicar un disc, que és aquest, amb les músiques. O sigui, això és una reproducció, diguéssim, del disc de pedra. Vale? Això és en CD ara, diguéssim, imita un disc. Però... I, per tant, ara tenim doncs, ja constància de com era el llevant de taula. I... Mira, és que és una melodia bonica. Vale? I l'altra peça relacionada amb el fet casteller històrica és el toc de retreta. Vale? El toc de retreta és la melodia una mica que tancava la jornada. O sigui, ara, diguéssim, acabem el dia anant a veure el concert de la mitjanit o de la pegatina o de la qui sigui, o de l'Operació Triunfo. I abans no, abans es feia el ball de gralles a la nit. Vale? Es feien els ballables vuitcentistes, on te tocaven, igual que ara toquem toquen les músiques que estan de moda, no? Pues la rumba, el reggaeton, el que sigui, l'escà. Doncs abans tocaven els xotis, la mazurca, el vals, la polca, vale? Són coses de l'època, són les tendències de l'època. Llavors abans feien això, llavors quan s'acabava el ball vuitcentista, que abans, bueno, quan acabaven el ball, doncs s'acabava la festa major i a vegades, doncs, per indicar que s'havia acabat, es feia aquest toc, el toc de retreta, que és un toc, doncs, per dir, tothom a dormir. Ara, per exemple, a Vilafranca, i altres llocs també, però a Vilafranca segurament ja heu vingut algun cop en el Ball de Gralles, una mica el que es fa al Ball de Gralles de Vilafranca és imitar el que es feia a l'època d'or de la gralla, no? Que era això, fer amb la gralla el ball de nit, diguéssim. És a dir, que abans es tocaven xotis i mazurques, i ara a Vilafranca hi ha una petita part al principi que també es toquen xotis i mazurques, però la part central, que és el ball de gralles, on es toquen doncs, les versions dels 40 principals, per entendre'ns, no? I abans es feia el toc de retreta i ara a Vilafranca doncs, es fa l'escurçó, per entendre'ns. Escurçó negre. Bé, això és una mica de broma, eh? Però és així, es fa així. Vale. I després ho vull comentar, no molt, però sí que és veritat que mica en mica ha entrat... O sigui, aquest seria el repertori tradicional i el que, al meu entendre, doncs, encaixa dins un concepte de festa major, dins un context festiu casteller. Vale? Però sí que és veritat doncs, que mica en mica, sobretot en algunes zones geogràfiques, doncs, quan acaba l'actuació, doncs, s'acostuma a tocar altres peces, no? I bueno,
i es fa com una mica un ambient festiu que s'hi pot estar més a favor o més en contra, vale? No sé si m'explico sense explicar-me, no? Suposo que sí. Hi ha gent, bueno, hi ha, doncs, estem parlant de la polca o coses així, vale? Al meu entendre, ja no només és una qüestió històrica, no, de que sempre s'havia fet així, també les tradicions estan per canviar-les, i millorar-les i polir-les. Però al meu entendre, doncs, quan s'acaba l'actuació castellera, i està molt bé marxar, i marxem amb un cercavila cap a dinar, o el que sigui, amb un toc de vermut, amb un emperito roca que posen aquí, sota, que veig ara. però ja està, vull dir, tot el tema polques i així, jo no estic gaire a favor. Tot i així, com he dit al principi, endavant, vull dir, jo no sóc ningú per prohibir ni per recomanar, al contrari, estem per construir. Vale? Però hem vist quin era el repertori típic. Abans d'entrar a fons amb el toc, per l'últim quart d'hora, així deixarem un quart d'hora per preguntes, hi ha alguna cosa que vulgueu comentar? Que no sigui barallar-nos per la polca. A mi m'agradaria saber quantes colles, si n'hi ha alguna, que estigui assajant actualment així in secret. Refereixo jo, a Andorra ens podem moure i podem assajar, per exemple. M'agradaria saber si algú més ho està fent. Vale. A nivell casteller, entenc, o a nivell graller? A nivell graller, però relacionat amb els castells, vull dir, jo sóc graller i casteller i estem assajant bastant sovint. Vale. Vale. Si esteu assajant com a colla castellera i esteu assajant castells, quina sort que teniu, perquè jo tinc un mono. No, castells no, eh? Vale, castells vale, vale. No, eh? Vale. Doncs, jo sé de colles colles grelleres, de colles castelleres, sé que van mantenint assajos, potser ja no cada setmana, sinó pues, de tant en tant, però crec que la majoria estan bastant parades. És a dir, la gent doncs, sí que toca pel seu compte i fa classes i de més, però de fet, conec poques colles castelleres que els grallers estiguin assajant actualment. I és, això sap greu perquè no, hem aconseguit entre tots un nivell molt bo, crec, dins el món graller-casteller. Les colles en general totes sonen molt bé. Llavors, clar, si estem parats 2 anys o un any o el que sigui, això es notarà després en el nivell. Per tant, és una pena, no? Però, clar, bueno, la situació és la que és. I, per tant, no sé, jo recomano que si teniu possibilitats en un espai gran i tal, i, no sé, sense saltar-vos les mesures de seguretat i fent cas al Procicat i demés, doncs, de tant en tant trobeu-vos, perquè si no, quina tristesa, no? És una pena tot això. I a part, això que al nivell, si no assagem i no estudiem, el nivell segurament baixarà, no? I és una pena. Bueno, quan pugueu moure-us, pugeu a Andorra i aquí a l'aire lliure podem fer una gran tocada general per despertar tot el país un dia. Vale, ens ho apuntem. Ja pujarem. Vale. Doncs entrem... Jo tenia una pregunta, perdó. Sí. Jo tenia una pregunta, soc la Núria, de Castellers de Sants, sobre el tema de la baixada o l'acabament de l'entrada a plaça, no? Perquè hi ha moltes colles que a l'hora de pujar el castell sí que toquen l'entrada a plaça fins a l'aleta, llavors mentre caminen el pilar d'entrada a plaça toquen l'entrada a plaça, però llavors tornen a ser com una aleta quan es para i acaben amb el toc. No sé quina opinió o
objectivitat hi ha en el fet de no, acabar l'entrada a plaça amb el toc o acabar l'entrada a plaça amb l'entrada a plaça? O tocar l'entrada a plaça sense castell i tocar un castell normal amb el castell caminat, eh? No pel que fem nosaltres, sinó pel que he vist a les places, perquè fa molts anys que toco. Com ho feu vosaltres? Ara mateix no me'n recordo, perquè fa molt temps que no. No me'n recordo. Perquè, sí, no sé, hi ha bastanta... Jo crec que hi ha bastanta diferència, no? I discrepància amb el que fan les colles en aquest sentit. I, bueno, no sé, ja que teníem aquí. Jo he sentit de tot, eh? Hi ha qui fa l'entrada, o sigui, tot el castell fins a l'aleta, caminar amb l'entrada a plaça i després com sortida de l'enxaneta i també, i n'hi ha que no, que entrar a la plaça i s'acaba d'entrar a la plaça, o inclús la sortida del castell. Clar, pensem, normalment quan es fa un pilar caminant és un pilar de 4. Un pilar de 4, si has de fer tota la sortida de l'enxaneta i no sé què, vull dir, ja quasi que estàs muntant el següent castell i estàs encara fent la sortida, perquè dona per poc, vull dir, és molt curt. Jo he sentit de tot. Jo potser optaria més per fer el que és entrar a la plaça i després la sortida. No, sortida final, eh? L'escala, diguéssim. Vale. No sé, les colles... Cada colla fa la... Jo he sentit de tot. Molt bé. I bo. Crec que hi hagi una opció més bona. Sí. Hola, bones. Escolta, és que jo marxaria a les 11, ho dic abans, perquè quan marxi no haurà sigut perquè algú hagi dit alguna cosa estranya, sinó que a les 11 haig de marxar. I ara, com s'ha obert el torn aquest de preguntar coses així concretes, per saber la teva opinió i també per fer una reflexió, en veu alta. Sí. En el tema, per exemple, el toc de castell a l'hora de la sortida, no? Sí. Com que no ho has esmentat tu concretament, ho aporto jo aquí per obrir una carpeta més, no? El fet de la sortida curta o la sortida llarga, no sé si en altres llocs es parla o es diu d'una altra manera, no? Però la sortida curta i llarga, la diferència estaria, no sé si coincideixes amb mi, que a partir de Torre de Set, de 2 de Set en amunt, s'hauria de fer la sortida llarga, ja considerar com un castell de 8 pisos, no? Mm. I amb els altres sortida curta. Això no és un estàndard. Sí que hi ha com, no sé si la norma està escrita per algun estudiós en algun lloc, però en tot cas és una norma no escrita. I després, el gran dilema que tinc jo, eh? I aquest, de veritat, cada dia més, perquè els castells cada dia són més grans, i, per exemple, amb les sortides, no? Clar, la sortida d'un castell indicaria el toc de sortida que el castell ja s'ha acabat. Això ara ja amb els castells de 10, per exemple, ja no passa, perquè, clar, segueixes tocant, o sigui, el castell ja ha finalitzat, diríem, el concurs, i ja és bo, sí. Però, en canvi, els músics, evidentment, el que no farem és deixar el folre i les manilles allà dalt sense música, no? I continuem. Això d'una banda. I d'altra, i aquest sí que realment no l'he sabut resoldre, eh? Amb el que et deia ara, segurament jo seria partidari si continuem tocant fins al final, tal com es fa, tot i del castell ja finalitzat. Amb un altre és, quan hi ha una caiguda, però no és del castell total, no? O sigui, que no ha caigut tota l'estructura, allò de parar la música... Hosti, darrerament, i mira que fa uns quants dies que toco la gralla, darrerament hi ha entrat en certa contradicció, no sé, posem ara, per exemple, els despenjaments que ja s'han abolit, que cauen dos crius, o cau al pont de dalt. Hosti, amb un 4 de 9 net, per entendre's, que tens 6 pisos muntats allà, deixar de tocar, no sé si és una bona informació pels de baix, dels de la pinya, no? Vull dir, i entro en la contradicció de pensar si el millor hauríem de seguir tocant, no? De veritat, no ho sé. No sé si tens fet alguna reflexió en aquest sentit, eh? O potser jo és que li dono massa tombs a les coses i al final em faig preguntes capcioses, no? I m'acomiado perquè a les 11 m'aniré, en tot cas, eh? Gràcies. Molt interessant tot. Merci, tu, Carles. Hi ha, bueno, tres temes. El primer està molt bé perquè jo us he trobat un escrit que volia comentar més endavant. Parlaves de la sortida curta, sortida llarga. ¿Vale? S'han trobat escrits, de fet, el primer toc de castells escrit, que el va escriure, no és el primer, ben bé, però és el primer de referència, diguéssim, que el va transcriure en Pau Casals. Allà només hi posa... A veure, us el comparteixo així ja que surt el tema. És aquest. Això seria
Després us explicaré l'anècdota, que potser molts ho coneixeu. Sol, la si, re, mi, re, do, si, re, do, pip, tiriri, sol. Això no és ni una sortida curta ni una sortida llarga. Seria l'últim pentagrama, eh? Sol, la si, do, re, mi, re, do, si, re, do, mi, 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 sol. Pam. No sabem si és curta o llarga, vale? Però us llegeixo una cosa, unes notes memòria manuscrites per un graller, per Ventura Capblanc, que diu, comenta moltes vegades els temps de quan es feien castells de 8 i de 9, me àvia, és que està escrit en català antic i és molt, bueno, antic, saps, moltes faltes, m'havia dit el pare moltes vegades que tocaven una tonada molt curta i la tocaven quan els terços baixaven del castell, que ja es considerava el castell fet i com agraïment... Bueno, total, bueno, és que és molt llarg això, si us ho resumeixo millor. Si no anem... Total, que ell que explica que amb els castells normals es feia una sortida curta, normal, però que quan el castell era més gran, de 8 i de 9, ell especifica, doncs per donar la importància que es mereixia el moment, doncs es feia una sortida més llarga, vale? Es feia una sortida diferent. Llavors, ell diu, històricament, això està parlant de que li havia explicat un... Això és, imaginem-nos, és primer terç del segle XX i li havia explicat un graller de 87 anys que recordava que ells ho havien fet així, vale? O sigui, molt... I ell explica això, que castells de 8 i de 9 doncs es feien sortides llargues, la resta es feien... Que és una mica el que fem ara, no? Castells de 8 i de 9 i de 10, a més, es fan sortides llargues, els de 6 i de 7, la torre de 7, normalment ja la posem com a castell de 8 i així, vale? Llavors, sobretot és, jo crec que és una mica per això, va lligat a lo segon. Si tu amb un castell de 6 li fas una sortida llarga, ja està la pinya oberta i tot, i que estàs tocant, no?, com qui diu. Llavors, crec que està bastant estès el fet aquest, no?, sortida curta amb castells de fins a 7, i a partir de castells de 8, torre de 7 inclosa, es fa sortida llarga. Jo crec que això es fa així. La segona cosa, amb els castells amb estructures, peus, forres, manilles més altes, clar, és veritat, amb un 3 de 10, a la que han sortit els 6 anys, ja està descarregat, però clar, vull dir, queda mig castell allà. Llavors sí que s'acostuma a allargar una mica, potser no fins al final de tot, però clar, al final has d'acompanyar, no?, el castell, i jo crec que allargar-ho, que és com es fa, allargar fins doncs, que ja surten sobre el folre o així, doncs està bé, vale? I per la tercera cosa, amb un despenjament, abans, quan hi havia un despenjament, segons el concurs, si era màxim de 2 persones, el castell estava descarregat. I, clar, ara, si hi ha un despenjament, el castell ja no compta com a descarregat, diguéssim, no? Si tu carregues un castell i es despenja l'enxaneta, després, aquest castell està carregat només. Com a castell carregat, les gralles haurien de parar, en teoria. Però és evident que queda un castell allà. Tu has d'indicar doncs, que el castell segueix allà. O sigui, hi ha un element comunicatiu, com hem dit. Si tu pares a tot el castell, s'entén que el castell ha caigut, no? Llavors, jo crec que tot i un despenjament, tant si és abans de carregar com després de carregar, un cop s'ha despenjat hem de seguir tocant, entenc? Fins que el castell es descarrega. Si es descarrega o es desmunta, no? Es baixa, no estaria descarregat. Però és això, es fa l'aleta i cau i després es segueix tocant fins al final, o si no s'ha ni arribat a carregar i hi ha hagut un despenjament, doncs es segueix tocant com si fos un intent desmuntat, que en el fons seria un intent desmuntat també. Perfecte. I només una darrera qüestió, i així me'n vaig. Us la deixo amb altres i ja m'ho miré després gravat, perdó, que intervingui ara així de forma seguida. Que m'havia deixat una cosa. Amb el tema dels castells desmuntats, no? Sí. Jo en soc partidari. Ja sé que és una miqueta estrany, però en base a allò que és una informació que es transmet al públic, i de vegades, ho haig de dir, com també espectador,
pots estar badant perquè potser aquell castell en concret no t'interessa o qualsevol altra cosa t'ha distret, i al millor no has vist, ja ho sé que és una miqueta un cas estrany, però no has vist l'aleta, no? La sortida amb els castells desmuntats, jo com a greller he intentat no fer-la. O sigui, amb un castell que s'ha desmuntat, proseguir l'evolució del toc de castell, i quan baixen els terços o els segons, doncs en la frase que estiguem, si és la més curta o la més llarga, doncs acabar-la i, evidentment, previ avís a tots els companys que ja saben de què va la cosa i el timbal, doncs acabar en sec, no? I no fer la sortida, per també donar una informació al públic doncs, de que aquell castell no està finalitzat, no? I per tant no caldria sortida. Ja sé que això pot resultar una miqueta estrany, no? Però a nivell informatiu crec que la sortida marca el castell descarregat, i si no és un castell descarregat potser la sortida no s'hauria de fer. Us deixo aquí aquest marrón perquè tu el comentis i en tot cas ja miraré el vídeo de resposta. Eh? Moltes gràcies per tot, de veritat. Vale, merci. Hola, puc preguntar jo? Sí? Vale. Escolta, mira, els Minyons de Santa Cristina fem el 60% de castells que fan molta gent, vull dir que estem en castells de 6 encara, no arribem tan amunt, no? Llavors, a vegades tenim dubtes, possiblement perquè no hem tingut... No hi ha tant de tradició, com bé saps, aquí a la zona del nord, i a vegades hi ha dubtes que no sabem bé qui preguntar-los. El dubte és el següent i molt concret, i suposo que la meitat de gent o el 70% de la gent que hi ha aquí el deu saber, però nosaltres no. En quin moment es comença a tocar la sortida? És fàcil, la pregunta. Bueno, la sortida s'entén que es comença a tocar, o sigui, una mica lligat amb el que deia en Carles, la sortida és quan el castell ja està descarregat, s'entén, no? Uh-huh. Llavors, per exemple, amb un castell de 6, no? Que és el vostre cas, sembla, el castell comença quan pugen els terços, igual com un castell de 7, no? Uh-huh. Vale? Llavors, doncs, de la mateixa manera que comença quan pugen els terços, s'acaba quan baixen els terços. O sigui, quan el terç toca pinya, per entendre'ns. Sí, per exemple. És a dir, quan el castell està acabat. I el castell està acabat amb un concurs, et donarien el castell com acabat quan l'últim terç ha jugat la pinya. Igual que el castell comença quan abans era quan el primer terç pujava i ara és quan l'últim terç puja. Ah, okay. Doncs seria en aquest moment. Tot i així, això és una cosa que... Tota aquesta normativa, diguéssim, de sortides curtes, sortides llargues, quan comença un castell, quan s'acaba... no hi ha un protocol super estricte, super clar. Cada colla una mica fa la seva manera. Sí que hi ha una manera general, més o menys, doncs, de fer que tots tots ens hi agafem, diguéssim, però no hi ha un protocol. Igual que en els castells sí que hi és, en els castells tampoc hi és. Hi és el dia del concurs, de dies. També es fa i es desfà una mica, eh? Però tots, més o menys, en seguim una normativa, no? Les gralles crec que no hi és, no? I potser seria uns dels deures pendents a fer entre tots, no? A fer un protocol i així. Tots no tindríem aquests dubtes. Tot i així és una cosa viva i que cada colla fa i desfà a la seva manera, eh? Al final, com que és una eina de comunicació i t'has de comunicar amb la colla, amb els teus castellers i castelleres, si ells saben que comences a tocar tal moment i acabes de tocar tal moment, ja està, no? Però, bueno, són uns deures que deixem aquí a l'aire a la comissió musical de la coordinadora, que, no?, deu ser un pas important pel fet que negui casteller. Vale? Segueixo una mica... Tenim 10 minuts per acabar. Vale. Perdona. Sí. Tenim 10 minuts teòrics, però com que anem sols i la jornada de prevenció va fent, si acabem una miqueta tard no passa res. Vale? Vale. Vull dir que tu mateix. Hi ha alguna pregunta al chat? Si vols, després ja t'ho dic. Sí, jo explico una mica tot això que volia explicar del toc de castells en concret i després ja fem les preguntes i si passem alguns minuts... Doncs... Exacte, després farem mitja hora igual, ja començarem 5 minuts més tard als altres tallers, no hi ha problema. Va, perfecte. Vale, doncs abans he parlat de tot el repertori casteller, doncs el toc de castells l'hem deixat més en stand-by
però ara ens hi centrem, vale? Aviam, m'organitzo. Vale. Igual que hem dit abans, doncs, que els castells venen de les moixigangues i dels valls de valencians, i com hem vist, doncs, també les gralles comencen a acompanyar els castells perquè ja ho acompanyaven amb les moixigangues i valencians, l'origen de la melodia del toc de castells, per entendre'ns, també és derivació de les músiques de moixigangues i valls de valencians. Vale? És a dir, si agafem melodies antigues de valls de valencians, doncs trobem que hi ha fragments melòdics molt semblants, els arpegiats aquests de sol major, les progressions aquestes, mi, re, mi, do, re, per exemple. Hi ha elements melòdics, doncs, que s'assemblen molt, del toc de castells, amb melodies de moixigangues i valencians. Perquè és evident, com la majoria de música tradicional, la característica principal, quan se'n diu tradicional, és perquè no hi ha un autor, no hi ha una persona que un dia va dir vaig escriure el toc de castells i l'escric, el registro a l'SGAE i ja està. O sigui, si algú tingués el toc de castell registrat a l'SGAE i sempre féssim el full d'SGAE, aquella persona estaria forrada. Però com que és una melodia tradicional, no hi ha un moment concret i una forma concreta d'aquella melodia, vale? Sinó que és l'evolució dels anys, del boca a orella, perquè a més ja hem dit també que les músiques aquestes es transmetien per transmissió oral, de boca a orella, i llavors, clar, és molt fàcil, en aquest cas és una mica com el joc del telèfon, no? Tu sents una melodia, la memoritzes, però després un dia, quan la toques, no te'n recordes una cosa i la canvies, potser. O aquell dia t'equivoques i el que l'has sentit i després l'imita, te l'imita amb l'error que has fet. O, potser, el teu nivell tècnic no és suficient com per tocar-ho d'aquella manera i simplifiques una part perquè sigui més fàcil i llavors el que es transmet és la simplificació. Llavors, hi ha moltes maneres d'evolucionar, no, les melodies. I aquests exemples que us he dit ara mateix, doncs són formes de que una melodia es pugui modificar amb el temps, i més si estem parlant de 200 anys enrere. Vale? Llavors, el Bayer, amb els textos aquests que us he estat llegint ja abans també, diu: quin és el toc de castell autèntic, l'original? Diu: la resposta a aquesta qüestió és molt simple, cap ni un, no? De fet, es tracta d'una melodia que ha anat evolucionant amb els anys. Ha sofert moltes i moltes modificacions fruit de la transmissió oral, evidentment. És això que us estava dient, no? Sí que és veritat, doncs, tot i així, hi ha diferents versions, però totes tenen com la mateixa essència, vale, de tot aquest temps. Llavors, el que podríem entendre com a primera referència, primer toc de castells escrit, tot i que no, igual, prové del quadern de Magí Sans. Vale? El quadern de Magí Sans és un llibre d'orga. Llibres d'orga, no sé si sabeu què són. Els llibres d'orga, els organistes de les esglésies, músics, llavors ells tocaven, doncs, els dies de festa major, dies de missa, doncs tocàvem melodies, i moltes vegades, doncs, ells, durant l'any, el dia a dia, anàvem fent un recull de melodies que sonaven al carrer, cançons que es cantaven, les melodies de la festa major, vale? ells tenien apunts, no eren melodies allò superescrites amb arranjaments i tal, sinó eren apunts que ells es feien per recordar melodies, per després allà, doncs, a la missa, doncs, tocar-les, improvisar, vale? I aquests llibres d'orga són uns treballs que ens han anat arribant amb els anys que ens han transmès molta documentació musical històrica, no? Molts venen, la majoria són d'abans del cançoner popular, eh? Vull dir, són molt antics i hem pogut recuperar i conèixer molt de patrimoni musical antic gràcies als llibres d'orga.
pràcticament cada organista doncs, tenia el seu, no? I llavors, doncs, en el quadern aquest de Magí Sans, doncs ja el tenim. Vale? És del darrer terç del segle XVIII i primers anys del segle XIX. Vale? Llavors, aquí ja hi ha unes melodies que s'assemblen molt al que és el toc de castells actual. Vale? Vale. Llavors, s'han bueno, anat trobant detallets i coses que ens recorden tot de castells, però podíem dir, me salto algunes indicacions històriques, eh? Que després, si, com us diré, aquests llibres, aquí està molt ben explicat, però podíem dir que potser la versió que més s'ha popularitzat i també degut a el que us he comentat, que és escrita per qui és escrita, per qui va ser escrita, va escriure en Pau Casals, la partitura és aquesta. Vale. Clar, en Pau Casals, hi ha una història aquí molt, molt curiosa, en Pau Casals, que és del Vendrell, però ja no vivia al Vendrell, va anar a fer un concert prop del Vendrell. Vale? Llavors, un agent, espera't que busco la referència bé. Així no us dic noms que no són. Aquí. Vale. Vale. Això va anar, el van convidar a un dinar amb unes caves que es diuen la Mina Vinyet, vale? El van convidar a dinar allà, ja que estava a prop i així, van dir, ah, doncs, vine aquí dinant, cal. I un cop allà amb companys i de més, i hi havia periodistes i així, li van posar una mica el repte, no? Ell coneixia la melodia tot de castells, no estava escrita, sí que estava escrita, però no era de... La gent no hi podia accedir, per entendre'ns, no estava en llibres d'orgue i de més, clar, la gent no hi tenia accés. Llavors una mica li van posar el repte aquest que ell transcrigués el toc de castells que coneixia dels Romeas i d'altres grellers, no? I li van, va demanar un paper, li van donar una factura, un albarà de les caves, i llavors a darrere va tirar així unes ratlles i tal, i va escriure aquesta versió del toc de castells, d'acord? ¿Vale? Que és una mica la que s'ha estès. Si ara la llegíssim o la toquéssim, veuríem que és molt semblant a la que es toca actualment. ¿Vale? Clar, no sabem, com us he dit abans, si realment estava estès aquesta, es tocava així, si ell, sense tenir cap piano ni cap instrument allà, doncs, va fer alguna cosa diferent, si es va equivocar, si... no ho sabem, però aquesta és doncs, la versió una mica que ha quedat i que s'ha estès, vale? En Pau Casals. Després, a partir d'aquí, com que ja es tenia més accés, això es va publicar en revistes i tal, aquesta versió mateixa. Per això es va estendre més, vale? En algun programa d'alguna festa major, doncs era com la imatge del programa, es va distribuir bastant, vale? I això va ser just el 1900. El 1900, vale? Vull dir, estem parlant de 121 anys. Vale? Tot i així, amb els anys, l'evolució aquesta de l'origen, diguéssim, l'origen era una melodia que va anar evolucionant fins a arribar a aquest paper d'en Pau Casals. Però, clar, des d'aquí fins ara hem evolucionat i segurament ara us venen al cap diferents versions. No sé, inclús les mateixes ciutats, a Valls, per exemple, la colla de joves toca una versió i la colla vella en toca una altra. Sí que és el toc de castells, evidentment, però hi ha detalls que ja sentint-los ja saps quasi quina colla és. O els Minyons de Terrassa, els Minyons també tenen una versió molt pròpia, no? I sents aquell toc i a part de l'afinació amb la que toquen o l'estil o l'acompanyament de la formació amb els timbals i demés, ja només per l'estil melòdic ja pots identificar la colla, no? I això també és una riquesa, no?, que tenim. I, bueno, el que deia, això, versions segons la zona geogràfica, segons la colla,
i ja està, bàsicament. Vale? Llavors, jo us volia deixar sentir, abans us he explicat que els Romeas havien gravat un disc, veieu que l'obro aquí, van gravar un disc de pedra, que després s'ha versionat amb aquest disc, i hi ha una gravació de quatre temes, i un d'aquests és el Toc de Castells, vale? I, doncs, si voleu sentir-lo, és curiós, sobretot per l'acompanyament de timbal, i, bueno, l'estil, no, l'estètica musical de l'època, i com ho tocaven, l'afinació, i de més, vale? Se sent una mica malament, evidentment, és una gravació antiga, eh? Però és un document sonor històric, crec que molt interessant. Vale? Ficaré un trosset, no patiu. Llarga, però és també diferent, eh? És curiós, no? El document aquest. És xulo. Vale, us en deixo sentir un altre d'una mica més actual, no gaire més, que és dels anys 50, perquè sentiu diferents versions, eh? Que és una colla que es deien els Puig Pelat, que és dels anys 50. També se sent malament, però va. Estàveu sentint? Potser no ho sentíeu, oi? Hem sentit un tros, ara no, però hem sentit un tros. Parat. És que no havia posat compartir la pantalla, crec. Però ho hem sentit, sí, sí, eh? Sí, sí, s'estava sentint. Sentia, vale. És que no havia posat compartir. Hòstia, ja sí, estava jo aquí esperant i no ho sentia. Vale, són possiblement les versions més antigues gravades dels Tocs de Castells, vale? Ens han arribat avui dia. I ens hem d'imaginar, doncs, que aquests grups, doncs, tocaven algunes fotos històriques, us poso aquí. Vale. Ratlles seques, més canyeres, més romeas, que tocaven més canyeros. I gralles llargues, aquestes són les gralles que us comentava abans. Aquests estan tocant castells, és evident, perquè estan mirant en l'aire. No? Bé, bueno, són fotos curioses. Vale. Per acabar, el que us volia dir, de recomanacions de llibres, i després, si voleu, anem ja a les preguntes i fem una estoneta. Hi ha més llibres, que parlen també de repertori castellà, però els tres que crec més interessants, potser... Un és aquest, que diu El Toc de Castells, històries d'una música, que aprofundeix molt sobre El Toc de Castells, és del Cuscó, del Cuscó, vale? I aquí hi ha gravacions i partitures antigues. Vale? Aquest està
com xulo, és molt, molt interessant. L'altre, que també he tret moltes coses, moltes citacions i així, que és en Pau Casals i els castells, dos sentiments catalans. Vale. Pau Casals i els castells. Pere Ferrando i Salvador Royo. Vale. Posició aixecador. I l'altre, l'últim, que ja se centra més en partitures, però que hi ha una part d'explicació històrica al principi, que seria aquest. Terços amunt. De la col·lecció de calaix de solfa, de Dínsic, que el van fer el Bayer i la Iris Gallete. Vale? Aquí està molt bé, perquè ja doncs, tot el repertori que hem parlat està aquí recollit. Menys el llevant de taula, perquè com hem llegit abans, encara no se'n tenia constància de com sonava. Vale? I pel que fa a discos, una mica relacionats amb aquests, aquest disc va molt relacionat amb el llibre últim que us he ensenyat, que és el Terços amunt, que de fet és les partitures del llibre gravades, vale? Gravat per diferents grups de grallers del país, el Canxets, el Bufalodre, el Canyador i els Bernets. Després, n'hi ha un altre, que és aquest, que està gravat per Sonat, que és un grup de Tarragona, que una mica bueno, fan com un repàs de l'evolució moixiganga, valencians i castells, vale? Que també és molt interessant. Vale? I hi ha molta explicació també històrica escrita, amb fotos i partitures, també. I un altre així antic, també, que fa molts anys que es va publicar, això és el 95 es va publicar, que és Gralles i castells. Això suposo que encara es deu poder trobar a algun lloc. Vale. Aquest. Que és de l'Escola de Grallers de Sitges. És tot el repertori per matinades, vale, barbut, processó i alguns temes també de cercavila i així. Vale. Si us interessa i no sabeu quin llibre comprar o quin CD comprar, aquests pot ser una de les opcions, si algú us interessa aprofundir en el tema. Ivo, una cosa... I aquest que us deia abans, també, el del Romés, que és molt interessant. Digues. Vale, tot això que has ensenyat, si et sembla, fem un recull com un document sí. Des de la comissió vale. I després vale. Ho fem arribar a tothom, vull dir que no cal que patiu. Vale? Et sembla que et faci un resum de les preguntes? Sí. Del que jo he anat recollint, vale? Fa molta estona ja que algú ha preguntat la diferència entre la melodia del Pilar al balcó i l'entrada a plaça. Vale? No sé si pots fer uns 5 cèntims. I després també hi ha moltes preguntes sobre el llevant de taula, si es pot aconseguir la partitura. Vale? Hi ha diversa gent que ha preguntat coses. Vale? I després, jo, bueno, les altres preguntes s'han anat autoresponent amb la gent. Vale? I després hi ha, al final, les referències bibliogràfiques, que em sembla que amb això ja us ho solucionarem des de la comissió. Vale? Això és el que jo he vist. Eh? Si algú que tingui alguna cosa més ho vol posar al xat, vale? Perquè no ens renyin gaire, que no anem molt tard. No, d'acord? Vinga. Responem ràpid. Merci. Vale. Diferència entre entrada a plaça i Pilar al balcó, heu dit? O entre Pilar caminant i Pilar al balcó? La pregunta posa entrada a plaça i Pilar al balcó, si no sí. Vaig errada. Vale, sí, són temes diferents. O sigui, és com la diferència entre les matinades o la processó, són temes diferents. O sigui, si voleu, poso un moment aquí, busco l'Spotify i els poso. És a dir, mira, vale. Us comparteixo, o sigui, l'entrada a plaça és una peça i l'altra és l'altra. Després hi ha un cop el pla tornat. Thank you.
seria la melodia del Pilar al balcó i l'entrada a places, la que tots ja coneixen. Aquest disc està bé, parla del repertori casteller. El grup és Els Barnets. El que deia abans, que vas sentint una colla o un grup i ja saps qui són, només pues, Els Barnets són potser dels que més s'identifiquen de com toquen. Si busqueu a l'Spotify, l'Spotify hi ha molts discos, hi ha uns quants discos de Gralles i Castells. Aquest n'és un, però n'hi ha d'altres. Inclús, per exemple, del Toc de Castells podeu trobar un pilot de versions. Hi ha moltes versions més rotllo electrònica, no sé, de tot. Més rockeres, de tot a Castells hi ha moltes versions i n'hi ha de molt divertides. Vull dir, si us avorriu algun moment, busqueu a Spotify o a YouTube, investigueu i descobrireu un món. I l'altra pregunta que m'has fet... El llevant de taula. El llevant de taula, exacte. Vale, clar, o sigui, el llevant de taula no sóc conscient de que estigui publicat a cap llibre, perquè, clar, com el que hem llegit abans, se sabia que existia aquesta melodia i quina era la funció, perquè es havia trobat el disc de Romea. Segons que el disc estava fet malbé, no es havia pogut transcriure, diguéssim, la melodia. No es havia sentit, se sabia que existia i per què servia, però no se sabia com sonava, perquè tampoc no hi havia cap referència de partitura manuscrita, ni al cançoner popular, ni a cap llibre d'orgue, ni res, vale? Ara, com que s'ha pogut recuperar al final la música, que la tenim aquí, es pot transcriure. No sóc conscient que estigui publicat a cap llibre, perquè això és molt recent, aquest disc és molt recent, però bueno, és una de les coses pendents, no?, de fer. Si algú aconsegueix l'àudio i la transcriu, que ens la comparteixi tots. I si no, si algun dia tinc temps, ja ho faré i ho compartiré a tothom. Hi ha la Rosa Maria amb la mà aixecada, em sembla, i ara s'ha obert un meló aquí al chat, que és el tema de la vestimenta, que realment no sé si tenim temps ara de discutir-ho, i potser més és una feina de la comissió, de la coordinadora, perquè ara realment hauríem d'anar acabant ja. Vale. Després també hi ha el tema dels assajos dels grallers, d'acord? I això sí que hauríem de mirar els protocols, que la coordinadora ja fa recomanacions en aquest sentit, i de fet és la feina que estan fent ara a l'altra banda de la jornada, diguéssim. Vale? Tot i que els grallers, evidentment, com que és un grup molt més petit, doncs es pot anar assimilant a extraescolars, per exemple, val? Amb les mesures del Procicat. Per això sí que ja ho deixo com un altre tema. I ara la Rosa Maria, si vol fer potser l'última pregunta, si us sembla. No, era relacionat amb el llevant de taula. En el llibre d'en Vidal hi ha un llevant de taula que posa la marxa dels Camats. Jo no sé si... com a llevant de taula han agafat la marxa dels Camats i la fan referència, i la fan servir com a llevant de taula, o que allò ja és un llevant de taula. És l'última pàgina, sí. L'última pàgina. Sí. Molt bé. Ja ho comprovaré, ara no me'n recordo ben bé com sonava. Ahir m'ho vaig estar escoltant. Ja ho miraré, si és aquesta. Podria ser. Clar, el que he llegit abans deia que es tocaven moltes melodies diferents. Clar. N'hi havia una que sembla que era com la més típica, però no sabem si era aquesta. Clar, pensem, en Jaume Vidal és més actual. És més actual. D'alguna manera. Sí. Suposo que tothom sap qui és en Jaume Vidal, no? O qui era. I aquest llibre, si no investigueu, és una figura important en el món graller. I bueno, és important conèixer la seva figura. Ja m'ho miraré, Rosa, si coincideix la melodia amb l'àudio. Vale, perfecte. Apa.
Bé, doncs, Ivo, moltes gràcies per tot. Em sembla que ens ho hem passat bé tots i que hem après coses.